m'agradaria que sigui una persona competent. I aleshores què vol dir competent? Que troba els mateixos solucions. No és tan important que sàpiguen 2 o 3 llengües, que jo penso que arribarà una persona que el que ha de ser és motivada i trobar el seu camí. Estan construint el seu propi camí, estan fent, diguem, de la seva vida la seva ruta i la seva manera de viure, i a partir d'aquí, amb la motxilla ben carregada d'experiències, de relacions amb companys, de relacions amb professorat o de relacions inclús amb els practicants que poden participar dintre de l'aula. Bones persones, és que és l'únic que demanes, no? Que suposa que com a pare està clar que tots els pares volem el millor pels nostres fills, que siguin feliços i que siguin sobretot persones plenes, és a dir, que siguin conscients de qui són amb els demés, que puguin identificar, que puguin ajudar els demés, que siguin bones persones. Després, que estudiaran una cosa, estudiaran una altra, si tenen uns valors, uns fonaments clars, sortiran endavant, no? Jo tinc molt clar, voldria que fos una molt bona persona, sobretot bona persona i feliç, fent allò que li agradi, el que sigui, feliç i bona persona. Hi ha d'haver una base per poder tirar endavant, i aquesta base, amb Aristes jo crec que hi és, però a la vida si tens clar l'objectiu, si ets bona persona i tens passió per allò, jo crec que tot ho aconsegueixes. Si fossin capaços estimular-lo de manera que sigués capaç de trobar una passió o alguna que l'apassionés, perquè crec que les persones que tenen alguna cosa molt clar a la vida o que tenen un objectiu des de ben petits, crec que això els aporta un plus de felicitat. Llavors, més enllà de que sigui molt feliç, que li poguessin aportar aquest valor. Bones persones, per sobre de tot, bones persones, amb una capacitat empàtica envers els demés, solidaris, i amb una gran capacitat d'adaptació, de saber-se afrontar a lo que els hi vingui, que els preparin per això.